clar, és que jo no sé quin llibre... No, és que llegeix molt, llegeix moltíssim. Ai, aquest? No, és que també l'ha llegit, aquest. Ah, també. Ay, mira, aquest d'aquí. Perdona, ¿te importa pasarme este libro, por favor? Es que estamos buscando para un regalo y no sabemos cuál escoger. Sí. Sí, vale. He leído, está bien. ¿Lo has leído? He leído al verano y muy bien. Ah. Pero si no pasa nada, os digo que este está muy bien. ¿Este otro? Ah, pues muy bien, pues perfecto. Perfecto, Pues mira, muy bien. pues sí, nos lo quedamos. Genial, ya lo tenemos. Muchas gracias. Vale, gracias a vosotros. Muy amable. Hasta Qué luego. bien, gracias. A ver, ya tenemos regalo. I tant que sí. Home. Doncs és que no ho sé, perquè, clar, és que són molts llibres. Sí, i que llegeix molt. Ja, llegeix molt. també. Ai, mira, perdona, Sí, pots passar aquest llibre? És que estem dubtant, hem de fer un regal i aquest ens sembla que li pot agradar. sí, està bé, està bé. Sí, que l'has llegit? Però aquest és més important. Si voleu, us recomano. Ah, i tant. sí? Si voleu L'has mirar-lo. Sí, fa poc que el vaig llegir i està molt interessat. Ah, doncs sí, pot estar bé aquest. Sí? Oh, Sí. fantàstic. Ah, doncs mira, fem aquest. Ah, perfecte. Ja està. Moltes gràcies, Gràcies, eh? A vosaltres. Adéu. Cap problema. Gràcies a vosaltres. Adéu, adéu. Sí, sí, perfecte. Veus, ja tenim aquest regal, perfecte. Home.